Aquestes festes d'altura, l'activitat ha tornat al Firal d'Olot, després de més d'un any d'obres. Amb el passeig renovat, els bars han unificat l'estètica de les terrasses i ja s'han obert nous comerços, com ara una gelateria i una pastisseria. A la banda del teatre principal, però, encara s'hi poden veure alguns locals desocupats, com l'emblemàtic Bar Esport, i almenys un que aviat abaixarà la persiana. Tot i així, el representant dels botiguers i els negocis de restauració de la zona es mostren il·lusionats amb aquesta nova etapa i confien que significarà un impuls a tots nivells. Era una nova oportunitat per al Firal, no? Jo penso que es dona una nova oportunitat perquè és un canvi d'imatge total, vull dir, un canvi que la gent podrà disfrutar una mica més del passeig i lògicament també dels comerços, que per mi és la faceta que tenia una mica més arrossegada d'abans, no? Que hi havia molts cotxes, hi havia molts entorpiments i penso que se li donarà realment l'ús que pot donar un passeig principal. Al final estava des d'un temps cap aquí, havia quedat com una mica més arraconadet, per dir-ho així. És una nova obertura de finestra, per dir-ho així, amb possibilitats per tant a comerços com nosaltres, hostaleria i altres àmbits, i de cara també a la ciutadania, clar, evidentment. Estan d'acord en que el nou espai obre noves possibilitats pel que fa als usos, però creuen que cal tenir en compte tots els col·lectius que hi conviuen abans de fer qualsevol canvi. Jo opino que simplement s'ha de parlar una mica amb tothom, no? Entitats, comerciants, una mica tot, i arribar a bones enteses i ja està, no? És un espai que és molt gros, que ha quedat molt bé, i penso que s'hi podem fer moltes coses sempre amb convivència i parlant, i amb horaris o el que sigui. Crec que és un espai central de la ciutat, que és emblemàtic, i s'ha de poder fer tot, però sempre i quan, repeteixo el mateix, que lògicament les entitats pensin una mica també que tenim una peça que s'hauria de mirar de cuidar també, tant pels placers, pels marxants també, no? En referència als locals buits que hi ha en aquest moment, el president de l'Associació de Comerciants s'ha mostrat convençut que és qüestió de temps que s'instal·lin nous negocis.